Bon dia, Ariadna. Com a exalumna del CREDB, podries explicar així molt breument quina ha estat la teva experiència o qualsevol vivència que hagis viscut al llarg de tota l'escolaritat? Què en destacaries de tota aquesta trajectòria? Doncs hi destacaria tot l'acompanyament des que era un infant, que tenia mesos i venien a casa les professionals i jo anava al centre fins tota l'entrada a les diferents etapes escolars, tota l'evolució, diguem, educativa, obligatòria, la postobligatòria, la universitat, tot. He anat passant per l'acompanyament de tots els professionals del centre dels diferents anys. D'acord, o sigui, podríem destacar que has estat acompanyada en tot el procés evolutiu. Realment no m'imagino la meva escolaritat sense la presència del CREDB. D'acord, llavors ara mateix, després de tota la teva etapa educativa, podríem dir, actualment estàs treballant al CREDB. Em podries explicar breument què estàs fent, quina és la teva feina, com has estat organitzant amb aquest acte, quina part has organitzat o quina part has estat implicada en aquest dia? Doncs actualment estic treballant en l'atenció als alumnes adults que estan fent estudis postobligatoris i ja porto uns anys en aquest equip i a part de tot això també altres tasques en el centre i una d'elles, doncs, com bé deies, era la preparació de tots aquests actes i llavors he col·laborat en la preparació d'una jornada que vam fer per l'alumnat universitari, també l'evolució d'aquests 40 anys de l'alumnat universitari i també la preparació junt amb les companyes de l'exposició que ha anat itinerant i s'ha anat posant en els diferents actes d'aquest 40 aniversari. D'acord, Ariadna, doncs has fet molt bona feina. Espero que gaudeixis avui d'aquest dia tan important i tan bonic com és la celebració dels 40 anys del CRE. Moltes gràcies per atendre'm aquestes preguntes i que gaudeixis el dia. Gràcies. Ya, me he liado en una pregunta, pero bueno, es igual.